El pròxim rival del Joventut en Lliga ACB és el Bàsquet Girona. L'equip entrenat per Fochis Katsikaris acumula 4 derrotes consecutives i de moment encara no té la salvació assegurada. Per part de la penya serà el debut de Dani Miret a l'Olímpic i en una jornada especial compliran 30 anys de la victòria en Eurolliga a Tel Aviv. Per això, i amb les bones sensacions que van quedar després del partit de Real Madrid, tot i acumular 6 derrotes consecutives, la penya ha de sortir a guanyar, ha de sortir a demostrar que pot, i les sensacions seran molt diferents a les acumulades fa uns dies. En els darrers entrenaments, Andrés Feliz i Andrew Andrews han estat baixa i seran dubte pel partit de diumenge, tot i que de moment s'espera que sí que puguin ser. Els punts forts del Girona és la velocitat, la capacitat física i la potència que tenen certs jugadors, entre ells el seu base Iregobou i el seu alepivot, el francès Yves Pons, dos autèntiques bèsties físiques que poden decantar partits. També tenen el nou fitxatge, Birch, un pivot gros que està més defensiu que ofensiu, però que pot fer molta feina. Les claus seran que la penya controli molt bé els tiradors. Ells juguen amb 4 oberts, entre ells Susinskas, que tot i no destacar molt, si està en ratxa pot anotar fàcilment. Djordjevic és un pivot mòbil i a vegades posa els rivals en problemes. La penya té Cook, Brosianski, Tomic i Rusic que haurien de fer feina i ser superiors en el joc interior. Dani Miret va demostrar que li agrada córrer i vol fer córrer els jugadors i sobretot es va demostrar que movent bé la pilota i trobant espais es poden notar molts triples. Jugadors com Ribas, com Crac i com Feliz han de ser jugadors importants en el tir exterior. Si segueix la intensitat, mou la rotació i acostuma a fer-ho així a casa, la victòria és factible per la penya. És un dia important, és un rival que no està per sobre la classificació, es necessita trencar la ratxa i què millor que un 21 d'abril demostrar que la penya torna a ser un gran equip. Dani Miret mourà fitxes i serà important demostrar que l'ADN penya segueix viu.